Hola, gràcies. Som el Genover, el Nicolás Rodríguez, l'Aniol Capdevila, el Martí Soler i jo, el Teo Pujol, i avui amb el nostre vídeo us explicarem els nuclis de resistència cristiana. Que inclouen la invasió musulmana, la batalla de Poitiers, la batalla de Covadonga i la reconquesta dels francs de Girona i Barcelona. Com a etapa musulmana inicial de la península ibèrica al procés polític-militar que va durar al llarg del segle VIII i que explica la formació i consideració de l'Àndalus, així com el començament dels principals regnes cristians. No ho aconseguireu, invasors! No ens acabareu, infidels! No! La conquesta del regne visigot pels musulmans que manaven per Califat Omeia va ser molt llarg. Aquest procés va durar 15 anys, des del 711 al 726. Gràcies a això, els musulmans del nord d'Àfrica van aconseguir convertir la Hispània romana en un dels centres intel·lectuals de la cultura islàmica, la península ibèrica i una part del sud de l'actual França. De totes maneres, el que era territori peninsular del regne ja havia estat conquerit en el 720, després de 10 anys de l'inici de la conquista. En aquest context de guerra constant en el que vivim, també hem d'aprendre a conviure amb els musulmans. Una mica abans d'acabar la conquesta del regne visigot, els conqueridors van ser expulsats de l'actual Astúries. Tot i que haguessin conquerit Hispània, mostraven normalitat i tolerància cap als cristians i als jueus que vivien a la península amb ells. Un exemple d'aquesta convivència existia a la ciutat de Còrdova, on convivien els tres tipus de religions i de cultures. Des del principi de la invasió musulmana, els cristians volien tornar a les seves terres i van resistir a tot tipus de poder musulmà. Les conseqüències que va implicar aquesta invasió van ser els cristians van perdre tot el seu territori ja que els musulmans el van conquerir i aquests li van posar el nom d'Àndalus. I també va ser que els musulmans van tenir molts guanys materials i econòmics i els cristians van perdre gran de les seves riqueses. Van servir diferents tipus d'espades com aquesta i dagues per interpretar els seus oponents a peu-ras. Poitiers va tenir lloc el 10 d'octubre de l'any 732 entre les ciutats de Poitiers i de Tours, ambdues situades a França. Els dos exèrcits combatents estaven liderats per Carles Martell, a l'exèrcit franc i el Gadí, a l'exèrcit islàmic. Els francs eren entre 15.000 i 75.000, però els musulmans, en canvi, eren entre 60.000 i 400.000. Tot i així, l'exèrcit islàmic fou derrotat pels francs i el Gafí fou mort. Però com ho van fer els francs contra tota l'expectativa per acabar derrotant a l'exèrcit islàmic? Ara us ho explicarem. Com que els francs eren pràcticament tot infanteria i en canvi els musulmans eren cavallers a cavall i armats, Carles Martorell va haver de muntar una estratègia realment admirable. Durant 6 dies, els dos exèrcits es viginaren només batusses menors. Cap dels dos volia atacar. Els francs estaven ben habilitats pel fred i tot i que els àrabs no estiguessin tan ben habilitats, no volien atacar perquè tenien por que l'exèrcit franc fos superior en nombre. No! Infidels! Ens pensarem! La batalla va començar al 7è dia, ja que el Gafí no volia posposar-la indefinidament. Però, definitivament, no va comptar en les estratègies militars de Carles Martorell. La batalla va durar entre 1 i 2 dies. Quan l'exèrcit àrab es va adonar que la cavalleria franca amenaçava el botí que s'havien endut de Bordeus, molts d'ells tornaren al campament. Mentre intentava aturar la retirada, el Gafí va ser envoltat i finalment mort, i la resta de musulmans tornaren ràpidament al campament. L'endemà, quan els musulmans no es van presentar al camp de batalla, els francs temeren una emboscada. Només després d'un reconeixement extensiu per part dels soldats francs del campament musulmà, es va descobrir que els musulmans s'havien retirat durant la nit. Els àrabs es van veure obligats a retirar-se al sud, més enllà dels Pirineus.
El Carles Martorelles va guanyar el sobrenom de Martell en aquesta batalla. Va continuar intentant expulsar els musulmans d'Aquitània i Septimània en els anys posteriors i tornaria a derrotar-los en una batalla a prop del riu Laberre i a Narbona. La batalla de Covadonga va ser la primera victòria de la cristiandat a Ibèria des de la conquesta musulmana del 711 fins al 718. Va tenir lloc a Covadonga, a l'estiu del 722. Després de la batalla es va crear un principat cristià en el que actualment és el regne d'Astúries. Per moltes persones ha estat molt important aquesta batalla, ja que ha sigut el principi de la reconquesta cristiana de la península ibèrica. A la batalla es va enfrontar l'exèrcit musulmà liderat per Alcama contra l'exèrcit visigot liderat per Pelai I. Tot va començar quan els visigots van desafiar l'autoritat de Munuza, qui era qui governava l'actual Astúries en aquell moment. Els dirigents, liderats per Pelai, es van negar a pagar els impostos àrabs, com el Harai o el Jizia. Després d'alguns càstigs a càrrec de les tropes àrabes, Ambassa, el governador de l'Al-Àndalus, va enviar un exèrcit d'uns 1.200 homes aproximadament, liderat per Alcama i acompanyat a Opes, el bisbe de Sevilla, a fer una expedició. Pelai, amb el seu exèrcit d'uns 300 homes, es van quedar esperant a que arribessin en un lloc estratègic. Abans que arribés l'exèrcit musulmà, Alcama va enviar a Opes al davant perquè intentés la rendició dels visigots. Pelai va ordenar que es retiressin fins a la cova de Covadonga, on era molt bon lloc per defensar, ja que no es podia fer un atac frontal. Els musulmans no sabien que estaven amagats en aquella cova. Quan van arribar, van haver-hi moltes morts per part de l'exèrcit musulmà. Però quan van matar a Alcama, la resta de l'exèrcit, que encara estava viu, va fugir de la cova provocant que els àsturs els acabessin de matar. Quan Munuza se'n va assabentar, va enviar un altre exèrcit musulmà liderat per ell, però com que Pelai va augmentar les seves forces, va matar a Munuza i a tots els seus aliats. Des d'aquell dia, mai més s'han tornat a enfrontar els musulmans a Astúries. La conquesta de Girona, al 785, va ser una etapa de la conquesta carolíngia, del territori que es convertirà en el comtat de Girona, que després formarà part del Principat de Catalunya. Vés-te, Carlemany! No! Ara portàs Carlemany! No podem! L'any 711 va començar la invasió musulmana d'Hispània. Van conquerir Girona cap a l'any 715. Va ser molt ràpid i sense cap mena de destrucció, però l'any 759 es va iniciar la reconquesta dels francs, del territori que actualment s'anomena Catalunya. Va començar amb la invasió d'Arbona. Anys després, Carlemany es va aliar amb els governants musulmans de Girona, Barcelona i Osca, qui van oferir els seus territoris a canvi de suport militar. L'aliança no va sortir bé, i en la companyia contra Saragossa es va morir el governador de Barcelona, a mans del seu antic aliat, el governador de Saragossa. Després de la victòria, Carlemany va crear el comtat de Girona. Molta gent va considerar que aquest va ser el naixement de la Catalunya posterior. Tot i això, els musulmans encara van fer alguns atacs per intentar recuperar el territori perdut, però no van tenir cap èxit. La conquesta de Barcelona va ser una operació militar realitzada per un exèrcit franc amb tropes d'Aquitània, Buscònia, Borgonya i Gòtia amb l'objectiu de reconquerir Medina Barcelona, actual Barcelona, que havia estat 80 anys sota el domini del califat de Còrdova. La conquesta de Girona, al 785, i la conquesta de la franja de terres situades entre les comarques del Pla de Banyoles i l'Alt Segre van obrir el camí a l'atac a Barcelona, on vivien almenys 3 generacions nascudes i criades en medi musulmà. La majoria de la població s'havia convertit, tret d'una minoria recalcitrant, restava cristiana, a la qual, per la llibertat musulmana, se li tolerava el culte i el seu regiment per governants indígenes.
En aquest moment, l'emirat de Còrdova estava en ple conflicte i, aprofitant la falta d'unitat musulmana, el 20 d'agost de l'any 800, els cristians van iniciar una expedició que reunia un enorme exèrcit amb tropes d'Aquitània, Bascònia, Borgonya i Gòtia, com havia dit anteriorment, i diversa maquinària de setge per prendre un altre cop Barcelona. L'exèrcit es va dividir en 3 seccions. Per una banda, sota el comandament de Rostany de Girona, hi va haver el contingent més numèric, l'encarregat del setge de la ciutat de Barcelona. Rostany era el que coneixia millor la zona. D'altra banda, sota la direcció de Guillem de Tolosa i juntament amb Adamà de Narbona, un segon contingent fou destinat a les comarques occidentals amb l'objectiu de tallar possibles reforços o subministraments cordovesos. Per últim, Lluís el Pietós, fill i hereu de Carlemany, es quedaria al davant de la resta de l'exèrcit a manera de reserva per esperar a recollir el moment del triomf. Les primeres fases del setge, bloqueig i aïllament de Barcelona van resultar tot un èxit, tot i que les seves muralles van ser capaces de suportar els atacs de la maquinària de setge, com ara els trabuquets. La fam, la mort de diversos dirigents militars i la desesperació després de diversos mesos de setge provocaren estralls en la defensa de Barcelona. Poc després, Lluís el Pietós fou avisat d'una imminent victòria i es dirigia amb les forces de reserva cap a les portes de la ciutat de Barcelona. Un cop els 3 contingents estigueren reunits, reprengueren més fortament els assalts de la ciutat durant molt possiblement 2 mesos més. Llavors, els mossàrabs van acordar el final del setge mitjançant l'entrega del governant de la ciutat, el Valí Camur. Així doncs, Lluís, l'hereu i representant de Carlemany, hauria entrat per les portes de Barcelona el 4 d'abril de 801.